Hola. No habéis movido el micro. La prueba de sonido lo tenía controlado. Ahora no sé. A ver, ¿se oye bien? ¿Sí? De acuerdo. Pues empecemos la segunda jornada del 11º Festival Internacional de Curtmetratges de Pineda de Mar. De vegades em colarà una mica el castellà. Soc de tot arreu i potser que se'm coli algun altre idioma. Molt bé. D'acord. Com pot ser que també em quedi en blanc, que és un altre idioma. Però aquí ja Marçal em farà una traducció simultània. D'acord. Doncs avui tenim... Bueno, perdó, disculpeu-me. Que mala educació. Em dic Sònia Avellaneda i us dono la benvinguda a totes i a tots a aquesta gala internacional. Gràcies per assistir. Joan, t'he sentit? Oh, que bé! Em dóna molta... És un honor per mi que hi siguis. D'acord, no m'enrotllo més. Vaig al guió a llegir-lo perquè els que ja em coneixeu ja sabeu que m'enrotllo. Avui tenim un moment molt especial dins el festival, perquè el que veurem a continuació no és només cinema, és cinema de casa nostra, de proximitat i qualitat. El curt que projectarem està protagonitzat per actors i actrius locals, que vol dir de Pineda i voltants. Talents que han sortit de l'Escola de Teatre de Pineda Artur Iscle i que avui els veureu a la gran pantalla com a autèntiques estrelles que són. És d'aquells moments que a mi m'agrada molt perquè és com que la ficció es barreja amb la realitat i és maco quan passa això. No vol dir que estigueu malament, de vegades també és maco sentir aquesta sensació. Llavors, el que farem ara és projectar-lo, però abans d'això parlarem amb el director i us vull dir que aquesta història l'ha escrit el Marcel Mora, que és membre de la Junta de Cinemat i que ahir va inaugurar al Baró de Montpalau la segona part, que jo vaig ser-hi i la veritat és que va ser excel·lent. Els que no vau venir us ho vau perdre. O sigui que el següent bolo ja podeu estar comprant entrades. Abans de projectar aquest curt, m'agradaria donar les gràcies especials per la col·laboració totalment voluntària i generosa per part dels meus companys i companyes de classe, que són els que protagonitzaran el curt, que ara veurem, que es diuen, els que surten, clar, Òscar Rosell, Pilar Gaztañaga, Sergi Fidenreiser, Rosa Julià, Eloïsa Rodríguez, Olga Morente, Jordi Jalabert i una servidora. Per tal d'explicar-nos una mica millor el curt d'avui, si vol la megaproducció, demanem que pugi el seu director, Marcel Mora. No hi ha música aquí per la baixada d'escales? La Whitney. Marçal? La història que veureu no té res a veure amb el que esteu acostumats a veure aquí a Pineda, que sempre són, entre cometes, encàrrecs de l'entitat Cinemart a l'hora de fer produccions pròpies, perquè ja sabeu que les produccions fetes per l'entitat sempre estan pensades estan basades en personatges històrics, amb llegendes d'aquí, en llocs concrets,
Però hi ha una altra part, una altra vessant, que és la que a mi m'agrada més, que és el treball que presentem avui, que és Rentat Express, que són històries que em neixen del cor, que expliquen coses completament diferents del que estem acostumats a veure quan em toca dirigir les produccions. I bueno, és un treball, no sé com es diu això, un work in progress, que encara està per acabar, s'ha de polir, però em feia il·lusió compartir amb vosaltres i bueno, m'heu de perdonar perquè en qüestió tècniques encara s'ha de millorar molt, però així veureu un tastet del que per mi significa la relació amb les persones i l'amistat, i bé, aquí hi ha la mostra. Abans d'acabar, us he de dir que, abans de passar el curt, perdó, passarem l'espot del festival, que pels nervis me l'he deixat abans de començar l'inici de la sala, per tant, passem l'espot i després el curt. Gràcies. No. Jo tinc dues preguntes. Pregunta. Perfecte. No riguis, Carmen, que t'assento. Tinc dues preguntes. Aquest guió que estic llegint, l'has escrit tu, oi? Sí, clar. Sí, la part escrita, tant del guió d'avui com el dels que surten, quasi sempre estan fets pel que es dirigeix jo mateix. És molt raro que agafi una història d'una altra persona o basada en un llibre. Sempre m'agrada explicar les coses a la meva manera i sempre me passa el mateix. Del que m'imagino, el que escric, ja hi ha una versió diferent, i del que escric, el que rodo, ja és una altra història. Llavors acabes veient un producte que no era ben bé el que jo m'havia imaginat, però bueno, s'assembla una mica. I en què et vas inspirar? Vas molt a la bugaderia? No, la bugaderia em permetia reunir tota una sèrie de gent, com una comunitat de veïns, per entendre'ns, en un mateix lloc, i la veritat era que reunir-los a l'entrada de l'edifici em semblava massa soso. I les bugaderies donen aquest espai per, mentre es renta la roba, xafarder o parlar o tenir aquella estona que més o menys t'obliga a fer una mica de safareig, com es feia abans. Molt bé. Moltes gràcies per confiar en nosaltres també per fer-lo, Marçal. Doncs, sin més dilació, donem pas al curt. Gaudiu-lo. Què tal? Us ha agradat? No sento gaire. Ok, així m'agrada. Moltes gràcies. Ha estat un plaer per mi participar d'aquest curt al costat de gent tan maca, companys i companyes que són molts amics i amigues ara, i ha estat un plaer que us sapigueu que estic molt orgullosa de tots vosaltres. Bé, avui suposo que igual no, algú s'està preguntant, ¿y esta cómo viene de esta guisa? Pues vinc d'aquesta guisa perquè el cinema i la música estan totalment relacionats. Avui, a banda de veure cinema, el sentirem, el vivirem, el ballarem i veurem històries en aquesta gran pantalla. Passaran de l'escenari al projector, de la cançó al curt, però sobretot passarem de l'emoció al record i del record a l'emoció. Serà una tarda inoblidable. Bueno, intentarem que ho sigui. Abans no m'he oblidat. Sisplau, apagueu mòbils o silenciar-los i ja està. Començarem com hem dit, amb un moment molt màgic
i amb energia i ritme. Per això vaig d'aquesta guissa. I si el públic vol animar-se, doncs ja sabeu, aquí no és només un auditori, és un lloc on fer de tot o quasi de tot. Podem aplaudir, podem moure'ns a la cadira, el que sigui, perquè tenim a l'escola de ball Feel Urban Dance. Un fort aplaudiment. Interpretaran la cançó de la banda sonora dels que teniu més o menys la meva quinta. Footloose. I també, perdó, els que sou de la meva quinta, Waterloo, del musical Mamma Mia. Vinga, us deixo amb ells i amb elles i que gaudiu molt! al profe i m'ha dit que sí que em puc apuntar. A veure si una prova de nivell petita. Com un pas, a veure, ensenyem un pas. No? És complicat. Però molt i molt grans. Molt grans, artistes molt grans. Res, simplement dir-vos que ara farem un descans de 10 minuts. En recordeu-vos de comprar. Tiquets, a més de comprar, podeu estirar les cames, podeu ir al tocador o feu el que vulgueu. Fins després. Hola, un altre cop, com ha anat aquest descans? Bé, sí? Heu comprat? A veure? No, a veure, les butlletes. Gràcies, tècnics, sou uns cracs. A veure les butlletes. Molt bé. A veure? Sí, remena, nena. Molt bé, allà dalt. Molt bé. Olé, molt bé. Quin braç més llarg que tens. Molt bé. Caimel, genial. Super. Magda, estupenda. Carmen i Anna. Isa, Salva. Genial, gràcies a tothom. Que no es digui que Pineda no és solidària, Sí o no? Som solidaris i solidàries o què? Hombre, ja. Bueno, de tanta solidaritat que tenim, resulta que algú s'ha deixat un mòbil. A que sí? A que me va a comprar otro ticket. Quants tickets em compraràs? Segur? Segur, Mira que faig ara que vagis a comprar-los i te'n torno després. No, és broma, tonto. Tonto cariñoso, A la ràdio t'he dit tonto carinyosament, Vale. Tonto. Bueno, donem pas a un altre moment de ritme, clar que sí. I aquesta vegada continuem amb Feel Urban
Dance con High School. Gracias. Molt bé, no marxeu perquè reclamem a Jordi, com es diu? Mora, oi? No? Ah, no es diu Jordi Mora? Ah! No, què? Que no vols que vingui? És el meu pare. Jordi Mora, pare de la... Ona. Ona! Ona què? Mora. Vine, vine. Avui et toca al centre. Al mig. De part nostra volem que... Bueno, nostra, de Cinemat, et volen agrair a l'haver... Bueno, a tu, amb elles, amb ells, amb Villis, tothom. Volen agrair, l'Angie et fa entrega d'un obsequi d'agraïment per col·laborar en aquesta gala. Bueno, bona tarda a tothom. Primer de tot, donar gràcies als organitzadors del Cinemark, que crec que la cultura ajuda molt a empenyar endavant en aquest país. Segon, donar-vos les gràcies des de tota l'escola per comptar amb nosaltres, per col·laborar amb vosaltres, i qualsevol entitat de Pineda estem disposats a col·laborar amb el que necessiteu. Qualsevol dia, per el que necessiteu, estem disposats a tots vosaltres. I bueno, pues moltes gràcies a això, a l'Ajuntament de Pineda i a tothom que ha vingut a l'auditori a apoyar el Cinemark. No t'oblidis que m'has d'informar dels cursos d'adults, per si a algú també li interessa. Sí. Bueno, faig el que pot. Sí. Bueno, com veieu, tenim des dels infants de 3-5 anys fins a gent gran, tenim cursos per tothom, vull dir, si algú vol venir a provar, tenen les portes obertes i bueno, a través de les redes socials ens podeu seguir i si no, doncs estem a l'Avinguda Montserrat 53 i Fil Urban Dance per el que necessiteu. Moltes gràcies a tothom. Bueno, i a la presentadora un fort aplaudiment també, que és una màquina. Doncs ara sí que venim d'un ritme brutal, d'una energia excepcional. Quin moment millor per començar amb el tema dels curs. Molt bé, molt maco aquest aplaudiment espontani. Sí, como diciendo ya era hora, ¿no? De que empiecen a proyectar. Tanto bailecito y tanta presentadora con los vestiditos. Vale, doncs els curs són històries que ens fan riure, pensar, emocionar-nos i sobretot recordar per què estimem el cine, per què el necessitem. Anem a gaudir ara de la projecció que es diu Agonia d'Eulàlia Ramon. Seguidament, un que es diu Hombre en trance, de Pablo A. Uy, ¿cómo es Marsal? Perdón. Bueno, de la Barra. I el següent curt que es projectarà serà Vida o teatre, de Guillem Manzanares. Ahora me he perdido y esto me tenía que pasar, porque ya veía yo que anava massa bé. Marçal, sisplau. Ja està. Ara ve la projecció? Sí. Sí? Sí. Jo marxo o ha de pujar algú? Sí? Marxo? Hola, muy buenas tardes, noches a todos. La verdad que nos hace mucha ilusión estar aquí con todos vosotros compartiendo nuestro cortometraje Sexo a los 70. Y os preguntaréis, ¿no? ¿Cómo nació esta idea? Pues bueno, este es mi segundo cortometraje y estaba en mi casa pues pensando en, bueno, de qué podemos hablar y tal, qué tema,
no sé, estaba ahí dándole vueltas y como todas las mañanas recibo la llamada de mi madre y entonces de repente me puse a hablar con ella y yo no sé por qué en ese momento se me fue la imaginación y pensé, uy, ¿cómo será la relación sexual entre mis padres? Y dije, ay no, por Dios, Vanessa, no pienses eso, digo, ay no, para. Y luego dije, pues ¿por qué no? No sé, y si le pregunto, a todo esto conversando con ella y de repente me atreví. Y le empecé a preguntar y a partir de ahí me di cuenta y dije, ostras, pues este tema me parece bastante interesante, creo que tengo que ahondar un poco más y eso hicimos. Entonces hablé con Paloma, le conté la temática, empezamos a hacer periodismo, un poco de investigación y nos dimos cuenta de que, bueno, el sexo a partir de una determinada edad es un tema tabú, tristemente, y que necesitaba ponerle un poco de luz. La manera de contarlo, pues yo siempre he pensado que la comedia es una gran medicina, es una manera y una forma de transformar la manera que tenemos de ver las cosas y eso es lo que hemos querido plasmar con Sexo a los 70. Bueno, yo añadir una cosa y es daros las gracias a todos, porque los que nos dedicamos a hacer cine siempre decimos que hacemos películas y cortometrajes para el público y aunque hay algún escapista que se ha ido, ver las salas llenas, es una pasada. Así que millones de gracias. Gracias también a Vanessa por regalarnos historias como estas que son tan necesarias. Venir aquí a romper tabúes y a hablar de cosas que no se suelen tocar y nada, poco más, que lo disfrutéis un montón. Sí, que lo disfrutéis mucho, que os invite a la reflexión y bueno, luego si queréis comentamos un poco sobre el cortometraje porque ya veréis el elenco actoral tan maravilloso. Mamen está maravillosa y bueno, todos en general, así que sin más, tampoco quiero extenderme mucho porque creo que lo importante es que lo veáis y luego si queréis comentamos. Dicen que hay un vídeo de Mamen, la protagonista. No ha podido estar, pero sí. No quería dejar pasar la oportunidad de mandar un saludo. Hola, queridos amigos. Es un placer haber estado seleccionados con Sexo a los 70 en el Festival Cinemar de Pineda de Mar. Bueno, estamos todos muy contentos, productores, actores, todos. Esperamos que realmente cuando se proyecte os guste muchísimo, tanto como nos ha gustado a muchísima gente y que lo disfrutéis. Mucha suerte y viva el cine y viva los cortos. Bueno, la hemos escuchado porque la hemos visto. Y viva el corto, viva la comedia, viva el público. Pues mi hermana se ha encontrado indispuesta y me ha llamado. Ya que estoy. Espero hacerlo mejor que ella. Bueno, fora broma, el curt que hem vist abans era un curs d'animació i el director, que no l'ho he dit abans, bueno, el títol era projecció... No, això és el que tinc apuntat, la projecció del curt. El curt s'anomena The Three Sisters i el director, a veure si ho dic bé, Timur Koknov. És correcte, Marçal? Sí, sí. Molt bé. Us ha agradat? Sí? Bueno, d'un-i-do, la Mamen? La de l'anterior història. Tela, Que maco. Heu viscut alguna cosa així o encara no heu arribat als 70? Doncs quan arribeu ja ho sabeu. Mai és tard. I si no heu arribat encara, aprofiteu! Vinga, que la vida són dels dies. Vale. Per què estic així? Doncs té un per què. Perquè l'últim curt que veurem, avui, sí, ja hem arribat al final, gairebé.
L'últim curt d'avui és una petita joia d'humor i ritme. Es titula 003 i és una comèdia llampec d'espionatge amb ànim de film noir. Què? Com us quedeu? Com jo. El cine noir és com dir cinema negre. I és que vull dir-ho, perquè ho he buscat i m'ha inspirat a la meva vestimenta d'avui. El cinema negre, cine noir, es un estil visual de claroscuros con atmósfera sombría y de fatalidad. Temas como el crimen, la corrupción y el desencanto del contexto urbano. Tela. Y esto surgió en el Hollywood de los 40 y 50. Con raíces, ¿quién se va? Que no le importa mucho esta información, ¿no? ¿Quién se va? Ah, vale, que està en Google. Claro, és veritat. Pues res, passem directament a presentar al seu director, que es diu Daniel Chamorro. I el convido a que pugi perquè ens expliqui aquest curt. ¿Cuánto bombo para 2 minutos y medio? Lo siento mucho. Sí, yo creo que he tardado yo más, ¿no? Sí, y yo no sé qué hago aquí. Es un corto de verdad muy chiquitín. Es un honor estar aquí. Nos han dicho que habían recibido 900 obras y cuando me dijeron que lo iban a poner, digo, no entiendo nada. Así que muy agradecido y al lado de cortos buenísimos que ha habido. Qué bueno, el de Sexo a los 70. Por favor, un aplauso. Bueno, te pido que el año que viene hagas uno que se llame Sexo a los 49. A ver si... Y nada, pues es un corto, una escena que hice con un amigo y de repente, pues eso, otro amigo me dijo, ¿tienes algo que le pueda poner música? Digo, pues esta cosa. Y de repente ha ido creciendo, la he empezado a coger en festivales, yo creo que más por cortito que por otra cosa. Y ya está, y aquí, gracias por invitarme, un poco más. Adiós, gracias. Donem pas a... Ai, ara m'he quedat en blanc. Com es diu el curt? Ah, 003! Endavant. Bueno, doncs arribem a l'última part ja del festival. Bueno, no del festival, no, perdó, de la segona sessió del festival. I després d'aquest curt volem tancar el dia tornant al tema de la rifa. També volem donar les gràcies a tots els que heu participat comprant les butlletes. No ha hagut pressió, cap pressió. No només heu optat a premis i descomptes dels establiments col·laboradors que ara de seguida anomenarem, sinó que heu fet possible una aportació solidària, com deia al principi, pels damnificats de la gana. El cinema i la cultura són també això, estar junts, compartir i donar un cop de mà quan calgui. Avui ens enduem històries, música, dansa, emocions, però sobretot la certesa de que la cultura és més viva i més solidària que mai a la nostra vila. Moltes gràcies a tothom per ser-hi, per acompanyar-nos i per fer d'aquesta petita gala o petita gran gala una festa col·lectiva. Ens retrobarem demà a les 6 amb més cinema, més somnis i més moments compartits. Abans d'acabar i que comenceu a deixar les vostres cadires, us deixo amb la rifa que repartiran l'Angi, l'Eusebi i Farners. Abans d'això, vull posar-me sèria, també,
perquè, res, és una frase només, però des d'aquí volem condemnar el genocidi que Israel està perpetrant al poble palestí a la zona de Gaza. Gràcies. En quant als regals, no sé si els sortiran els logos, però hi ha 3 premis. El tercer premi és per gentilesa de Modes Carme Villaret i Gràfica Plus. La mà solidària, bueno sí, solidària també, solidària, sensual i bonica de la Vanessa. Gràcies per venir, tot un honor. Això què vol dir? Que haig de dir tots aquests números del guanyador? Del tal al qual, vale. Del 2201, vinga, ara sacar els tiquets, del 2201 al 2210. Ah, sí? Molt bé. Aquest senyor. Molt bé, molt bé. Això és prou, quan vol ploure, plogui, l'altre. D'acord. Una segona mà solidària, bonica, amables, innocent. Ah, ja la tinc. D'acord, del 2211 al 2220. ¿Qui? ¡Ay, qué bien! La conozco esta mujer. Yo no tenía nada que ver, ¿eh? Vale, el segon premi ha sigut donat per la farmàcia del Carme i Ananda Yoga. Ay, Carmela, que también es el título de una peli. Ay, Carmela. Vale, i el primer premi i últim d'avui és del número que va del 1801 al 1810. Repeteixo, 1801 al 1810. A veure si ha marxat i me'l quedo per mi. 1801, 1810. Sí, no? Què es fa? Es queda un altre? Al matí no cobreu. O sí? Sí? Del 3.481 al 3.490. Tampoc? Però quanta gent ha marxat? Home, he aconseguit que compressin, això sí. Ah, hombre, ¿no? Vaya, hombre. Ah, repito.
3.481 al 3.490. Sí? A on? Ai, molt bé! Un aplaudiment! Aquest primer premi és gentilesa de la joieria PS i Eusebi Pasqual Meifrent. Vale. I abans que marxi tota la gent, volia donar un especial agraïment al meu maquillatge, gràcies a la Isa Macià, que no ets tu, és una altra noia, que, bueno, Isa, allà on estiguis, que no está, vaya por Dios, encima que se le agradezco. Pues nada, que espero que quede grabado. Isa Macià, gracias por tus ganas y tu maquillaje.